¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? Espero que la pregunta que precedia a la secció de repàs de l'actualitat de Forocoches no sigui precisament el fil que tracta avui en Jair Domínguez. No, si us plau, que hi ha nens escoltant. Per això mateix. Encara estem en època protegida, eh? Encara ens escolten molts nens i nenes a la segona hora, aquesta hora. Mireu, a partir de la setmana que ve ja direm més borrades, però aquesta ens hem de comportar. No sé si ha de dependre de mi, no ho sé, nois, perquè porto una sobredosi d'antihistamínics i cervesa, sí? Que no sé si una cosa és compatible amb l'altra. Que t'agafa al·lèrgia. Només... Però una al·lèrgia? Que no us podeu imaginar, com feia anys que no tenia, eh? Sí que se'n nota una mica sí, la veu estic així. Fatal, eh? Si és la veu, no sé si és la veu, és l'esperit ja, és l'ànima, eh? T'han fet les proves aquelles de no, l'al·lèrgia sí. De clavar-te unes agulles als braços? Sí, senyor, o... unes com una mena de clips de sí, ferro. Sí, que et van rascant la pell. Van rascant la pell i després et tiren coses. Et tiren coses a veure què reacciones. I quan em van tirar oli de cacauet, em va al braç, sabeu, mira. Hellboy? Sí, home. Doncs se'm va posar així. Van dir, igual no comes més cacauetes, niño. Bé, doncs, escolta'm, cuida't, Jair. Sí, no sé, suposo que és el temps. Sobreviuré, tranquils, que a les dues arribo. Anim! Gràcies. Estem segurs que aquesta combinació d'antihistamínics i cervesa t'ajudarà molt a superar aquest episodi d'al·lèrgia. Sí, hi havia avui tres preguntes a Forocoches que vull compartir amb tots vosaltres, si no ho sap greu. Vull dir, bueno, de si us tracta el programa. Home, no, per això mateix, si no, a nosaltres no ens sap greu. Que canvia el dial, que fan coses no tan extremades com les nostres. No, fan coses que són més com la vida, no? Sí, més sèries. Sí, sí. Que a vegades cal, eh? I tant que cal, sí, i tant, si tanta frivolitat, tanta tonteria que els migdies de RAC1, per la favor. La tonteria del hi-hi, ha-ha. Mira, que, escolta, que molt anys duri perquè hem de pagar els lloguers i les hipoteques. Però però la gent ja... Però això és directe, eh? Que sí. Sí, li prometo. Són ara mateix aquí el rellotge de l'estudi són de les 13 i 17 minuts. Perfecte, molt bé. Un quart i dos minuts de dues. Nois, la pregunta de Forocoches d'avui era... Colacao, sí o no? Home, i tant que sí. Com que cridant, no? Cridant, eh? No sé, hi ha hagut molts problemes i un senyor que ha respost el que tots esperàvem, que és... Pregúntaselo al negrito. Ja està, ja està. Soy aquel negrito, etcètera, etcètera. Aquell negrito estava molt content, eh? Molt. Recollint Colacao. Sí. Molt. M'alegra saber que era el negrito de l'Àfrica tropical i no subsahariana. Sí. Que també és, no? Perquè el tròpic comença a partir d'allà. Però, bueno, en fi... De fet, no està demostrat que el negrito el que fes és el recollir cacau. Ell cantava la cançó de cacau, no? Ja està, perquè, sí. Perquè en el vídeo se'l veu com recollint uns cocos més aviat. Sí, perquè jo crec que... perquè és allò de la llavor aquella grossa de la xocolata. Jo crec que el cacau del Colacao, ja, perdoneu-me, però crec que ve de Sud-amèrica, però no sabria de dir-vos, eh? Doncs mira, aquest cantava content a l'Àfrica tropical. Yo soy aquel negrito de l'Àfrica tropical que cultivando cantaba la canción del Colacao. Que, per cert, per ser negrito de l'Àfrica tropical, aquest accent de Madrid... està estupendo. Sí, des d'aquí sí. La meva enhorabona a aquest senyor, que deu ser mort ja, perquè aquest no té 100 anys. És cosa de les colònies, això. Però molt bé. Escolta, el que et deia, si realment el cacau el porten de Sud-amèrica, què collons li feien agafar aquest negrito? Van fer una plantació aquí. Ah, val. Van fer una deslocalització. No era que l'estessin fent... La primera de la història. No era que, per exemple, aquest noi l'estessin fent collir fulles de coca i li diguessin que era... Que era Colacao. Que, bueno, que no estaves a fer Colacao i li estava dient en Pablo Escobar, això. No sé. Estic especulant, eh? Però, sí, bueno, sí, m'ha semblat tant, una història tant, plena tant, de... És que som al territori de Forocoches, el territori de l'especulació. Sí, senyor. Vinga, una altra pregunta. Un senyor que diu... ¿Se podría iluminar una habitación con una linterna pequeña y espejos oportunamente situados? És que la gent està preocupada per unes coses que... Sí, però tu no ho has pensat... Quan eres petit, no? Sí. Bueno, i més gran, també, no? Sí. Si ara posés aquí uns miralls ben posats, tindríem molt ben il·luminada la casa. Sí, amb una espelma i uns miralls. Ja està. Ja podries fer-ho. Ell va més enllà i diu amb una llanterna, sí. I un senyor li diu... Cuidado, no te pases de espejos, no vayas a prender fuego a tu casa.
que està bé que algú sempre estigui preparat. Per... Segur que hi ha algun físic, algú que ens dirà, no, home, no, perquè la llum, a veure, per sí, molt no. que la reflecteixis, no serveix per... Sí, algun físic. No s'escampa. Físic normal, no quàntic, eh? Ja no, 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 quàntic no, que llavors... l'última conversa amb un físic quàntic encara no dormim. No, sí, sí, és veritat, l'hem de tornar a repetir, per cert. Bé, i l'última pregunta que hi havia, important... Important per la gent de Foro Coches, no per a vosaltres, eh? Un senyor que ha preguntat... ¿Nunca os ha pasado al cagar que de repente os entra un dolor terrible y ni cagando se alivia? Com una, és com algun metafísic. Com un dolor d'ànima, de l'ànima. Podria ser. Està perdent alguna cosa en aquest moment. Podria ser. Fa falta alguna cosa. No ho sé, no? Sí, clar, que estàs, estàs perdent com una part de tu, no? Sí, no sé. Si es refereix a això. A saber. No sé si és una mica el senyor era Thomas Mann qui està fent aquesta pregunta. Ara mateix no ho sé, però un forero li ha respost el que jo crec que estava esperant, aquest senyor que diu... Recuerda que si no es hacia afuera no es cagar. Oh! I suposo que li ha quedat tot més clar en aquest senyor. Doncs res, amb aquesta consulta pròpia de digestòlegs... I resolta, a més, tanquem la nostra visita al Foro Cotxes d'avui. Gràcies, Jair. Gràcies. Què passa? Què et passa, Foro Cotxes? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?